La residència i centre de dia Llinars del Vallès és un recurs del grup Institut Pere Mata, entitat amb més de 120 anys de trajectòria atenent a persones. Oferim un servei d'acollida i atenció integral centrada en les persones grans, tenint en compte els seus valors, preferències i història de vida, amb l'objectiu de garantir un servei personalitzat i de qualitat. La residència Llinars del Vallès és un centre de nova construcció sense cap tipus de barrera arquitectònica, fet que facilita els desplaçaments i promou l'autonomia de les persones que hi viuen. Tenim la missió d'assegurar que el centre sigui un lloc de vida on les persones usuàries siguin acollides, respectades, lliures i potenciant les seves capacitats, respectant la seva dignitat, els seus drets, els seus interessos i les seves preferències. Els principals valors del nostre equip són la transparència, la qualitat en l'atenció que oferim, la comunicació i el factor humà. Som conscients que prendre la decisió de venir a viure en una residència no és fàcil. És una situació que no només afecta a la pròpia persona que ha de fer un canvi de vida, un canvi de casa, un canvi de barri, de rutines, sinó que també afecta la dinàmica familiar. És per això que inicialment treballem en el procés d'acompanyament d'adaptació a aquesta nova situació, tant per les famílies com el resident. Posteriorment, centrem el nostre treball més en el nou resident, en el seu dia a dia, amb la vinculació a les rutines diàries, tot això fomentant les relacions interpersonals i alhora treballant en el manteniment de les seves capacitats a través de les diferents activitats psicoestimulatives que es realitzen. La residència Llinars del Vallès és un centre col·laborador del Departament de Treball, Afers Socials i Família que disposa de places públiques i privades. També tenim el centre de dia, obert tots els dies de la setmana, en horari flexible i adaptat a les vostres necessitats, amb un servei de transport per facilitar l'accés al centre. Som conscients de la importància de l'elecció de la residència on anar a viure i del procés posterior d'acollida i adaptació. Per això treballem de forma coordinada i conjunta amb els residents i les famílies per garantir una atenció centrada en la persona. Ens vam trobar amb la situació que havíem de portar la meva mare perquè cap de les dues filles la podíem cuidar, ma germana estava malalta i jo també començava a estar malament i necessitàvem un lloc que tingués una estructura que ella pogués passejar, caminar, entrar, sortir i aquesta és la que ens va agradar més. És molt àmplia, està dissenyada com a residència. Sempre s'ha intentat fomentar la seva activitat, la seva independència. Ella entrava i sortia, feia els seus passejos, anava al poble. S'ha respectat la seva opinió. Ens hem sentit en tot moment acompanyats per tots vosaltres. O sigui, ha sigut molt bona la relació, molt recolzament i ella també se sent molt estimada aquí dintre. Aleshores, això no té preu. El nostre centre compta amb cuina per elaborar els sopars dels nostres residents, hi ha rotació de menús elaborats per una dietista i es té en compte les patologies de base i el consum energètic. Tenim productes frescos, de proximitat i respectem les particularitats de cada resident, els seus gustos i les seves intoleràncies. El nostre equip sanitari dona atenció 7 dies de la setmana. Vetllem per una atenció integral i respectuosa, afavorint l'autodeterminació i les preferències de on i com vol ser atès. El nostre objectiu és establir una bona relació de confiança amb el resident per poder respectar i acompanyar-lo en tot el seu procés d'envelliment, treballant en coordinació amb l'equip d'atenció primària per garantir una bona atenció mèdica. Los exteriores preciosos, las habitaciones muy bonitas y patios elegantes y guapos. Tengo amigos, hacemos muchas cosas, hacemos manualidades, nos hacen un bingo con regalos, la gimnasia todas las mañanas. Lo que más me gusta, los compañeros y las chicas que nos atienden.